continuació harem l'obra de Sant Jordi. Esperem que us agradi. Gràcies. Diuen que això va passar fa molts anys, a la majestuosa vila de Can Vidalet, al voltant de l'edat mitjana. En aquells temps, els habitants gaudien d'una vida pròspera i feliç. Els pagesos llauraven la terra conreant només el necessari per viure i guardar una mica el rebost. Els ramaders deixaven viure i créixer tranquil·lament el bestiar per tenir bona llana i llet de qualitat. Al mercat es comprava i es venia a preus justos. Fusters, artesans, cosidores, mestres, tots treballaven contents. I és que el rei que governava aquelles terres ho feia amb gran enteniment, escoltant sempre a tothom. El rei vivia en un palau amb la seva família. La seva dona, la reina Aitana, i la seva filla, la princesa Montse. Com que en aquest temps tampoc s'havien inventat ni la tele, ni l'ordinador, ni la Play, la princesa s'entretenia jugant a nines. A cosir amb la seva mare o a jugar als cacs amb el seu pare. Sabeu què és el que m'hauria agradat fer a la princesa? Mirar per una de les finestres del palau com els nens i nenes jugaven a pelota. Al 1, 2, 3, pica paret. O a picar de mans. La princesa tenia de tot, però no era feliç, ja que no sortia gairebé mai de palau. Tampoc li deixaven rebre visites. Sí, la princesa passava moltes estones sola. Molts cops somiava que un cavaller valent anava a buscar el seu cavall per anar a fer un tomb. Vet aquí que un dia uns soldats van interrompre l'estança del rei molt atabalats. Senyor rei, hem vist un drac. Què fa un drac per aquí? Ben bé no ho sabem, però els partits s'ha muntat una de les seves ovelles. Noi, aquest drac pot tenir molta gana. Bé, des d'avui pillareu nostra por les muralles i evitareu prendre la vila. Ai, que no s'apropi a palau, que em fa molta cosa les cares. Pues a mi va
dies, els soldats van tornar a entrar a palau i sense respiració van dir: Senyor rei, el drac cada dia és més a prop nostre. Ben segur que no té gana. S'ha vindrat. Les idees del pastor. Fins i tot s'ha vindrat. ¡Quin dimonis! Torneu a les muralles a vigilar i si hi ha res de nou Aviseu-me ràpidament. A les seves ordres, majestat. L'endemà arriben al palau els pagesos i entren molt esperats. Són els just, això és just. Majestat, el drac s'ha menjat totes les gallines de la granja i ara no haurà un gallines una granja sense gallines, ja no és una granja. Quina desgràcia! I com farem les truites i ossos ferrats? Calla, home, sempre pensant en el menjar. Senyor rei, majestat nostra, aquest drac s'acaba de menjar tots els porcs i la granja de cor ja no tindrà més 24. I pernils! I xoriços! Fuet! Quina gana passaré! Majestat, el drac ha entrat a les nostres cases i s'ha menjat el que teníem al dragó. Ja no es queda res. És una cosa que és el poble de piedad. Ajudi'm, senyor rei! Està clar que hem de fer alguna cosa, perquè si no, el drac acabarà amb tots nosaltres. Sí, para, ayudem a aquesta bona gent. Molt bé, però no se m'ha apuntat cap solució. Podria! No sé com podria! No sé com M'estàs posant nerviosa! Ja ho dic! Sí, què? Millor serà que cada dia li donem una de les nostres criatures. Oh no, això serà terrible! Havia de quedar sense canalla, no és just. Els nostres dues fills. No vam trobar tantes hores, no? Potser sí, però aquí a prop hi ha les pares de l'escola Maria Bet, a molts... amb molts pares disposats a ajudar-nos, oi? Sí! No és mala idea, però com en tirarem un? Molt fàcil, demaneu als pares la llista dels pares. Cada dia sortejaré un tres. Remeneu bé, princesa, a veure qui tocarà. Avui és el torn de... Ai, pare, les llames m'han ja hi ha noms. Bé, avui la mare sort ha decidit que el drac es menjarà els alumnes Salut. El David, el pare de Pujol. A la Isa, la mare de la Tata. Isa, venga. Tienes que salir. Sí, claro, si te ha tocado, Hazla aquí. Just about
L'endemà es torna a fer la rifa per triar 2 alumnes que serviran de menjar al gram. Treballa la princesa, a veure qui tocarà avui. Bona elecció. Avui, la mala sort ha decidit que el drac es menjarà els alumnes. A la mama de la Natàlia i a l'avi del Marc. El ave del mar. El dia següent es va tornar a fer aquella maleïda rifa. Perdoneu, pare, però jo no vull que morin més pares dels nens de l'escola a canvi d'Aret. Avui aniré jo. Tu ets la princesa, tu no hi pots anar. Pare, ja sé que vols m'estimeu molt, però jo no faig res de bo durant tot el dia, ja que els pares han de cuidar els seus fills. Estic decidida i aniré jo. Quina filla tan valenta! Filla, no! Es va fer silenci al prat, cada vegada més claredat. Se sentien les passes de la bèstia. Va aparèixer el seu cos fastigós. Es va fer silenci al prat, cada vegada més claredat. Se sentien les passes de la bèstia. Va aparèixer el seu cos fastigós, amb les ungles esmolades, el cap